hora de marxar. Tenim una reserva en un lloc paradisiac, quilòmetres de platja, tortugues i pardals, palmeres, cocoteros, caipiriña y hores de relax. ¿Dónde me llevas? ¿A dónde vamos? Son les vacances somiades desde nanos. ¿Qué ropa cojo? ¿Qué tiempo hace? Banyadores, bikini, no cal equipatge. L'octava meravella, creada pels humans, con ella és de merda que adornen l'oceà. La nostra illa deserta, un lloc deshabitat. Welcome to Plastic Island, Plastic Island. Plastic Island, Plastic Island. Welcome to Plastic Island, Plastic Island. Plastic Island, Plastic Island. Welcome to Plastic Island. Tinc ganes d'explorar, trobar alguna cova on poder-nos refugiar, tombar-me en una hamaca a cuidar el bronzejat. Tenim una setmana per poder desconectar. ¿Pero qué es esto? ¿Qué peste hace? No me esperaba yo trobar-me este paisatge. Que no me gusta, llévame a casa. La veritat és que este lloc no mola massa. L'octava meravella, creada pels humans, d'on ella és de merda que adornen l'oceà. La nostra illa deserta, un lloc deshabitat. De Rio de Janeiro, ni la ciutat de Petra, ni el Coliseu romà, la gran muralla xina, Machu Picchu, Chichen Itza, ni el Taj Mahal de l'Índia, tot sobrevalorat. L'octava meravella, creada pels humans, d'on ella és de merda que adornen l'oceà. La nostra illa deserta, un lloc deshabitat. Welcome to Plastic Island, Plastic Island. Plastic Island, Plastic Island. Welcome to Plastic Island, Plastic Island. Plastic Island, Plastic Island.